Encara que no teníem competències, evidentment això ens interpel·la directament i és la nostra incumbència, i vam decidir que ens hi havíem d'implicar i havíem de fer tot el que estigués a les nostres mans per donar la millor atenció possible i el suport que puguin necessitar víctimes i familiars. I per això avui presentem aquest conveni, que és fruit de converses i de reunions i de treball que hem estat fent en les darreres setmanes, però aquest conveni sobretot amb una idea principal, que és que totes les persones directament afectades per l'atemptat han de saber que tenen uns drets, han de saber que moltes de les seqüeles que poden tenir, psicològiques o físiques, han de ser reconegudes, i que hi ha una data límit per a aquest reconeixement en l'àmbit legal, que és l'aniversari, el 17 d'agost de proper. Hem vist que feia falta un esforç extraordinari per garantir que s'arribava a totes les víctimes i els seus familiars per garantir els seus drets, perquè ens hem trobat en diferents situacions que no són normals, ja us ho dic, o sigui, jo no vull ara carregar les tintes contra ningú, però no és normal que amb un atemptat amb aquesta brutalitat hi hagin familiars de víctimes que hagin estat mesos sense tenir cap, absolutament cap notícia de cap administració. No és normal, és una mala praxi, és una altra vegada un error del que definitivament s'hauria d'aprendre i s'hauria de canviar el que sigui la llei, l'oficina, els recursos, però no pot ser que no s'atengui dignament i que s'informi adequadament a totes i cadascuna de les víctimes d'un atemptat terrorista, amb el xoc que suposa, amb el punt d'inflexió que suposa i la brutalitat que suposa en la vida d'una persona.